Bon dia des de Puigbalador. Mireu, l'estació ja fa uns quants anys que és tancada i en certa manera abandonada, com podeu veure. I avui venim a veure quina és la situació. Vinga, va, som-hi! Doncs bé, fins aquí la nostra visita d'avui a Puigbalador. Si voleu més informació del que he vist, trobareu un article molt extens a Diari de la Neu amb moltíssima fotografia. Així que res, fins a la propera i ens veiem aviat.